amb el cap Sergi Roberto per De Jong. De Jong avança metres, té a l'esquerra Griezmann, a la dreta Messi. Aquí diríeu que li ha donat la pilota, efectivament, Messi, Messi per dins, Messi amb Suárez, Suárez amb Messi, xuta Messi, gol! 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 Gol, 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 Lemarque intenta penjar una pilota, la rebutja amb el cap Sergi Roberto, se la queda De Jong, la conducció de De Jong, té una opció a l'esquerra Griezmann, té una altra opció a la dreta Messi, li dona la pilota a Messi, bon criteri el de l'holandès, la conducció de Messi, se'n va a buscar Luisito Suárez, fan un teva meva rapidíssim, i la rematada amb l'esquerra, la rusqueta amb l'esquerra, la gardela amb l'esquerra, del capità, del déu, del petitó, del millor de tots, gol! Gol importantíssim del Barça, el Metropolitano! Gol del millor! Gol del déu! Gol del Barça!